Hola, bon dia. Benvingudes i benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Una altra vegada més ens trobem amb la majoria de vosaltres a l'Escola d'Estiu. I ja sabeu que l'Escola d'Estiu el que intenta doncs, és, és justament una mica més d'una vegada fer gestió del coneixement, o sigui, compartir bones pràctiques, compartir opinions, reflexionar en conjunt, parlar... Avui, eh, la primera d'aquestes jornades, aquest any fem una, aquesta, una altra que volíem fer per a moderadors que no va poder ser i, i la següent que serà per formadors, ocasionals formadors interns, si en teniu doncs ja sabeu. Eh, els, eh, farem un parell d'accions importants, una dinàmica eh, sicona i una altra, i parlem dels plans dels, dels EPAS. I, I bé, amb això el que, que, el que volem és una mica doncs, socialitzar entre tots el que coneixem, el que opinem, per això avui us hem posat un arbre del coneixement aquí fora, que per les persones que encara no hagiu penjat res a les arrels o cap poma o cap fulla, doncs a la pausa podreu tenir ocasió de fer-ho. I, I parlarem de la gestió del coneixement. De fet, l'escola ja fa temps que està treballant en aquest tema, no és un tema que, que comencem ara, des de fa força temps que ho treballem. Uh, per la Generalitat hem fet un... hem fet activitats tant per directius com altres activitats en què treballem això i volíem compartir també tota aquesta reflexió que hem anat fent en aquest temps amb tots els altres organismes administració local i altres que no sou Generalitat ben bé però que eh, el que volem és aconseguir una mica un pensament comú i una reflexió comuna entre totes les persones que treballem en el món de la formació dels empleats públics Avui parlarem de la gestió del coneixement i de l'aprenentatge. O sigui, són dos temes que per nosaltres a l'escola van molt lligats, el nou paradigma d'aprenentatge, però molt la gestió del coneixement. No és una moda, o sigui, de fet, a vegades sembla que les coses siguin modes, però la gestió del coneixement va més enllà, és la manera d'aprofitar realment tot allò que anem acumulant al cap dels anys com a coneixement, com a experiència, i que eh, és una llàstima que no es comparteixi perquè són recursos que hi ha a les organitzacions que no sempre els sabem aprofitar bé. Per tant, malgrat que ara està, ja fa temps que està de moda la, parlar de la gestió del coneixement, cada vegada entenc que és més necessària perquè és una manera d'aprofitar eh, doncs, tots els recursos que nosaltres hem, hem, anat acumulant i que a vegades... Doncs, els compartim en espais com aquests. Ens trobem amb... Ah, saps què estic fent jo? Estic fent això. Hòstia, que interessant, no? Doncs la idea és una mica aquesta, que intentem eh, no sistematitzar, però sí anar enxamplant eh, aquests cercles que anem creant i, i, i en els quals podem anar compartint totes aquelles coses que sabem, novetats que anem incorporant, coses que hem après en un congrés. Per tant, és molt important. Eh, tenim el Manel Muntada, moltes persones ja el coneixeu, el Manel Muntada és un consultor i jo sempre he dit que fa molts anys que, que el vam descobrir a l'escola a través de Twitter, que jo no em cansaré mai de recomanar-vos Twitter com una de les eines que us pot proporcionar més informació i, i, més informació actualitzada sobre la formació i sobre tècniques i eines i repositoris que, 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 que hi ha per tot arreu. I llavors, eh, el Manel durant un temps ens ha estat acompanyant, acompanyant en moltes de les coses que fem en aquest sentit en gestió del coneixement. Eh, també ha estat present amb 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 els programes Compartim, ja sabeu que el Centre d'Estudis Jurídics des de fa molt de temps va posar en marxa el programa Compartim, un gran programa, un gran programa de comunitats de pràctica que realment exitós i que continua viu, gràcies a Déu. I eh, la idea és aquesta. En Manel una mica ens farà aquesta visió, però també ens explicarà algunes experiències exitoses que hi han hagut i que, i que ens poden il·lustrar molt i que ens poden exemplificar molt coses que potser nosaltres podem adaptar. D'aquestes coses sempre surt alguna idea que dius, home, no exactament això, però a mi em podria anar bé eh, posar en marxa una cosa com aquesta. No és fàcil posar en marxa temes de gestió del coneixement, però sempre ens poden suggerir idees per fer coses a la nostra mida i dins del que nosaltres podem fer bonament en els nostres llocs de treball i organismes. Bé, Manel,